Els càmpings de Cambrils registren el ple durant els caps de setmana. Tot i no haver entrat en temporada alta, el cert és que els clients fidels ja fa dies que aprofiten el bon temps per visitar aquest tipus d'establiments que funcionen ja a ple rendiment. Hola a tothom. Comencem el Cambrils avui pel sector turístic. Aquest dimecres, però, hi ha altres temes que ocupen la nostra portada informativa. Anem, doncs, a sumar-hi. Austeritat amb l'administració local, reforç de les polítiques socials i facilitar la implantació d'empreses a la ciutat. Aquests són els eixos de les 27 mesures anticrisis que ha presentat aquest matí Convergència i Unió. El grup portarà aquestes propostes a la Comissió de Seguiment de la Crisi de l'Ajuntament. S'enceta una campanya per informar els establiments comercials sobre la recollida diària del cartró que realitza Secomsa. Deixar el cartró fora dels contenidors pot suposar multes de fins a 300 euros. Entren els primers exemplars participants de la Fira del Cavall de Cambrils. Demà es dona el tret de sortida d'aquest certamen amb el concurs morfològic i el de doma clàssica, dues proves que, cal recordar, són puntuables per al Campionat d'Espanya. Els càmpings de Cambrils funcionen ja a ple rendiment. Tot i no haver entrat en temporada alta, el cert és que els clients fidels de cada any ja visiten el nostre municipi des de fa setmanes. De dilluns a divendres, les ocupacions se situen al voltant del 50%, però el sol d'aquests últims caps de setmana ha ajudat a que molts hagin hagut de penjar el cartell de complet de dissabte a diumenge. 55%. Aquesta és la xifra d'ocupació del càmping La Llosa de Cambrils entre setmana. Al cap de setmana el cartell és de complet. Bons resultats, doncs, tot i la crisi amenaçant. Les xifres, a més, són similars a les de l'any anterior i és per això que des dels càmpings no s'alarmen gaire, esperant que sigui un bon estiu. El turista que els visita sap el que busca. Tranquil·litat i sol pel 90% dels clients, que són estrangers i que el mes de juny escapen de la rutina. D'altra banda, les millores en el passeig de Ponent de Cambrils fan que també els càmpings s'hi beneficiïn. Home, evidentment, el client que nosaltres pensa que estem treballant amb un 80% de clientela fix fidel, no? Clar, quan veuen aquestes millores a nivell de població, doncs queden assombrats, no s'ho creuen que Cambrils en 8-10 anys ha fet una evolució espectacular, no? I clar, evidentment, nosaltres això també ens beneficia. Pensa que per anar cap al port de Cambrils era tot un hàndicap, no hi havia llum, hi havia un tros arreglat, l'altre tros no arreglat, i ara és un privilegi, estàs fent un passejant en bicicleta, a peu, tot il·luminat, ajardinat, és que no podem demanar res més. Pel que fa a les ocupacions de bungalows o caravanes, el cert és que la gent el que busca és comoditat i continua preferint els bungalows. Amb tot s'escurcen els dies d'estada al càmping per tal d'estalviar. Unes dades, però, que caldrà esperar per tenir, ja que, com és habitual, continua la tendència de les reserves a última hora. Es presenta el programa d'activitats de la Festa Major de Sant Pere a Cambrils. Activitats tradicionals com la ballada de sardanes, la demostració de la navegació a la vela llatina, el ball a la plaça del Pòsit o la Festa de l'Ormeig tornen més reforçades que mai en un programa que s'enceta aquest proper dilluns amb una taula rodona que organitza l'Arjau Vela Llatina sobre la pesca avui i que tindrà lloc al Centre Cívic Les Basses. El programa inclou també la celebració de la Revetlla de Sant Joan, que enguany anirà precedida per l'encesa de la foguera a la plaça de l'Ajuntament amb la flama del Canigó. Una altra de les novetats de la celebració fa referència a la Revetlla Jove a la platja del Regueral, que es passa a dissabte durant la nit matinada, enguany amb les orquestres de versions, reggaetonin i tràfic. En definitiva, un programa que recupera el caràcter més festiu i popular d'aquesta celebració. Festes majors de Sant Pere que en els darrers anys han anat recuperant aquell caire popular i tradicional, molt relacionada amb l'activitat del port i del mar, i amb una participació activa de tot un conjunt d'entitats
que treballen de manera intensa per fer aquesta festa cada vegada més gran i també doncs, donar aquest caire popular i tradicional de recuperació de les nostres tradicions.